us ensenyarem l'experiment de l'aigua miraculosa. El material: necessitem un got, una ampolla d'aigua i un full de paper. Omplirem el got d'aigua fins dalt. Ara posarem el paper i ho girarem. L'aigua caurà o no caurà? Ara! Aquí hi ha dues forces. Una és el pes de l'aigua i l'altra la pressió de l'aire. Si fem una escletxa, la relació de les dues forces es trenca i l'aigua cau de cop.